Tot sovint els catalanoparlants, com a comunitat lingüística perseguida i minoritzada durant segles que som, ens perdem en debats d'allò més variats i absurds. L'únic important que cal que tinguem clar és que la clau de la nostra supervivència com a poble és que abandonem d'una vegada per totes el victimisme, que hem convertit gairebé en un tret d'identificació nacional, i que tinguem una autoestima granítica. L'autoestima que demostra, per exemple, el fet de mantenir el català amb tothom. Aquest és un acte de llibertat i empoderament necessari si volem sobreviure com a poble, i és una pràctica assertiva que millora tant la salut de la llengua com el benestar emocional de qui el practica. Cal dir que també milloraria, i no poc, la salut de la llengua, que els polítics dels diversos territoris catalanoparlants la defensessin dels múltiples atacs que rep i que en fessin polítiques actives de promoció. Com sabeu, això no ha estat així en el cas del català a l'Escola de Catalunya. A la deixadesa institucional i corporativa s'hi ha afegit darrerament la imposició arbitrària d'un mínim del 25% de castellà a les aules catalanes. Una imposició dictada per uns tribunals hereus del franquisme i que sembla que el govern i la Conselleria d'Educació acceptaran amb paraules ben sonants com tractament integrat de llengües o autonomia de centres. És per això que la gent de la Intersindical, juntament amb altres sindicats educatius i estudiantils, convoquem una vaga de defensa de la immersió lingüística, una immersió real, el dia 23 de març. Aquesta vaga es convoca a tots els nivells educatius i s'adreça a tot el personal docent, als estudiants que puguin fer-ne i a les famílies. Hem de convertir aquesta data en una jornada de reivindicació a tots els nivells de la nostra llengua, que és l'espina dorsal i l'element més visible de la nostra nació. El dia 23 de març buidem les aules i omplim els carrers. Mantenim i defensem el català a les aules, a casa i arreu. Mantenim-nos per sempre més fidels a la llengua del nostre poble. El 23 de març i la resta de dies de l'any comptem amb tu.